Continua amb més de 140 projeccions, 6 escenaris, 6 seus i la presència també d'estrelles del món, d'aquest art. Avui migdia s'ha presentat l'edició número 13 ja del Festival Cinema Evolution Mallorca, que serà entre el 30 d'octubre i el 5 de novembre. Els mestres, companys, Miquel García i César Pla han seguit també de prova aquesta presentació. Fins a 1.800 pel·lícules s'han inscrit en aquesta darrera edició de l'Evolution, però clar, no hi caben totes, i només s'han seleccionat prop de 140. Fins aquí es desplaçaran també prop d'un centenar de cineastes arribats de més de 30 països. Entre aquests cineastes, la guardonada amb l'Icon Award, Annette Bening. També hi haurà moltes estrenes i presentacions, algunes d'elles en participació d'aquesta casa, com ara la presentació del primer capítol de Norats, la nova sèrie de ficció i metres televisió, la projecció de Les xiques de l'estació i també l'estrena mundial de la darrera pel·lícula de Rafa Cortés, Amanece en Samaná. Hay cineastas de todo el mundo en 80 países que están delante de su ordenador y están buscando el festival perfecto para su película. Y lo han inscrito aquí. Entonces esto significa algo, que el nombre de Mallorca, la cultura de Mallorca, la cultura cinematográfica está ya hablada en 80 países del mundo. L'arribada d'Annette Bening a Mallorca per recollir l'Icon Award és sens dubte un dels grans atractius de la propera edició del Festival Evolution. Amb 5 nominacions als Òscar i guanyadora de 2 Globus d'Or i un BAFTA, és una de les actrius més respectades de Hollywood, gràcies a papers a pel·lícules icòniques, com A propòsit de Henry amb Harrison Ford i American Beauty. ¿Está nervioso? Qui també té el guardó assegurat és el director de fotografia i guanyador d'un Òscar, Anthony Dodd Mantel, que ha treballat a pel·lícules com Slumdog Millionaire i Dogville i que rebrà el Cinematography Icon Award. Enguany, el reconeixement als nous talents serà per a la jove actriu alemanya Emilia Schull, que presentarà a Mallorca la seva darrera pel·lícula. Quant a les estrenes i projeccions més destacades d'aquesta edició de l'Evolution, podem ressaltar 2073 del director Asif Kapadian, que serà present a la projecció, el documental Porcelain War, guardonat a la darrera edició del Festival Sundance, ¿queréis pasta?, la projecció de Les xiques de l'estació i l'estrena mundial d'Amanece en Samaná del director mallorquí Rafa Cortés i amb Luis Tosar i Luis Tahera entre els papers protagonistes. ¿Permiso con Natalia? Sí, lo recordo.